A Cabestan hi ha una ràdio que es diu Catalana i és millor. I fan bones emissions, hi ha força històries i és pitjor. I són dos a fer el tontos, a parar el micro i a posar discos. És per això que tots escolten Ràdio Rosa, és el més boom. El primer se diu Albert, perd el cabells i és barbut. En Jeppe porta mostatxes, és malcofat i orellut. I són dos a fer el tontos, a canviar de moda a cada emissió. És per això que tots escolten Ràdio Rosa, és el més boom.